M'han assassinat. M'ha fotut aquest tio, i molt. Me va clavar un ganivet al costat i se'n va anar. M'ha mort. I no em podré venjar. I una merda. No sento la ferida. La venjança em mou. S'ha deixat el ganivet, que encara té la meva sang. Arribo que se va. És un primer pis. Supos que estaran fent les seves coses. Entro per la balconada. El cerco. El trop. Seria preciós que tot això hagués succeït. Però, com he dit abans,